Del refugi d'Ull de Ter jo l'associo al meu avi Ferrusola, a l'avi Josep. A l'avi Josep, que ja ens va començar a posar el cuc de la muntanya, és probablement la primera persona que a mi em va fer descobrir Ull de Ter i el que suposaven també tots els cims de l'entorn. I l'associo molt directament a l'avi Josep. L'avi Josep és una mica el que ens descobreix molts paratges, i en aquest cas molt clarament aquest. El nou refugi d'Ull de Ter i totes aquelles fotografies de com havia estat el vell refugi d'Ull de Ter, aquelles bòvedes, aquelles fotografies cèlebres que poc o molt coneix tothom. Bé, jo no sé si el Ripollès és allò el rovell de l'ou de la catalanitat, això no ho sé. Sempre diem, així amb un punt de bagatge històric, que és el bressol de Catalunya, que hi ha el gran naixement, i el monestir de Ripoll, i els comtes catalans i tot això. Jo del Ripollès el que puc dir és que té els millors rius per anar-hi a fer banyades, a baixar barrancs i divertir-se. Són uns rius fantàstics, fantàstics. I això és probablement el que més recordo de petit, haver après a grimpar ràpidament perseguint els meus germans i altres cosins, concretament el Freser. És un riu que també té la seva tela, però és un riu que és per mi allò, el cor i l'essència del Ripollès. Muntanyes altes jo no n'he fet gaire, perquè la veritat és que em vaig fer una, la més alta que vaig fer va ser el McKinley, i ja me'n vaig adonar que havies de ser d'un altre planeta per fer aquest tipus de cims. I sí, certament vaig fer el McKinley, però no sé si en faré masses més d'aquest calibre. Tot i que les coses com siguin, jo al McKinley vam patir una mica, perquè a més va haver-hi una tragèdia d'un company que no anava a la nostra cordada, de Tiana, que es va acabar matant, i va ser dur, va ser molt dur, i d'altres, d'uns coreans que van tenir molts problemes, van morir d'ells, però de totes maneres, on jo he patit més personalment va sigut un cim realment petit, que és en aquest cas en els Alps, aquell cim que fa frontera amb França, Itàlia i Suïssa, que és el Mont Dolent. Allà vaig patir molt, em vaig quedar penjat tota una nit, i amb els dos companys de cordada encara els recordo que allò jo no vull tornar a repetir. L'alta muntanya l'he deixat, i a més jo porto tres que em segueixen, i amb aquests tres fem coses per andenes més de dia, més digeribles i més d'atac diari i tornar a lloc segur. Bé, el guarda d'Ull de Ter, que té, en tot cas, la responsabilitat de respondre a ser un guarda del refugi més antic del Pirineu. Això és el seu plus de responsabilitat, encara que només sigui una dada històrica, però que val la pena retenir, i en aquesta responsabilitat encoratjar-lo a que ho continuï cuidant i estimant-s'ho. Segur que s'ho estima, segur que ho cuida. Jo ara fa temps que no hi puc anar, i vaja, tant de bons hi puguem veure moltes vegades, que el cuidi i que s'ho estimi molt. Jo crec que deu fer més de 30 anys que soc soci del SEC, tot i que a l'origen, precisament, del meu avi Ferrusola era el muntanyenc, i no sé ben bé com, que mai m'ho ha acabat d'aclarir això la meva mare, no sé com, i jo i els meus germans vam acabar batant al SEC, fonamentalment per l'esquí, perquè a la muntanya a l'hivern a nosaltres ens ha estirat sempre molt també, i en gran part un dels grans agitadors i una de les eines que ho va fer possible va ser precisament el Centre Excursionista de Catalunya, del qual continuo sent soci perquè és un club que m'agrada.